El Cor Jove Nacional de Catalunya arriba enguany a la 9a edició. És un projecte artístic i formatiu d'alt nivell i té com a principal objectiu oferir als joves talents del món musical del nostre país la possibilitat de treballar amb directors de gran prestigi, directors molt reputats, tant nacionals com internacionals. Però el Cor Jove Nacional de Catalunya també vol ser un ambaixador d'excel·lència del món coral català i, per què no, convertir-se en una eina de país, a imatge i semblança dels cors joves nacionals que tenen en molts països arreu d'Europa. En aquesta edició d'enguany liderarà aquest projecte Pere Lluís Biosca, un director català molt reputat, de prestigi i amb molta experiència, i avui hem volgut parlar amb ell perquè ens expliqui el seu projecte. Pere Lluís Biosca, gràcies per atendre'ns. A vosaltres, moltes gràcies. Escolta, per començar, explica'ns una miqueta quin instrument tindràs entre mans, aquest Cor Jove Nacional de Catalunya, per quants cantaires estarà format, quines edats tenen, quina formació? Doncs aquest any el cor estarà format per 24 cantaires, és a dir, 6 per corda, 6 sopranos, 6 contrals, 6 tenors i 6 baixos, i el requisit del cor, no d'aquest any, sinó sempre, és que les edats compreses ha de ser entre 18 i 28. Per tant, el perfil que de moment sabem dels cantants és aquest. 18 a 28 anys, talent en estat pur, gent molt jove. I amb quina formació? És a dir, es demana experiència, han de tenir estudis, han d'estar estudiant cant, per exemple? Què els demaneu? En els formularis de les proves, de les audicions que faran, no hi ha requisits previs. Tot i així sí que és veritat que, com que es tracta d'un cor, és veritat que és formatiu, però que normalment hi ha molt de nivell, la gran majoria, per no dir tots, dels components del cor sí que tenen formació vocal i, evidentment, experiència coral. No sé si, per exemple, aquest any encara no hem fet les audicions, no sé quin perfil de gent exactament s'hi presentarà, pot ser que hi hagi algú que no tingui experiència coral, per exemple, però que canti o estigui fent un superior, fins i tot. Per tant, això és una mica obert, però sí que és veritat que tothom té un lligam o altre, no només en la música, sinó en el cant, com a mínim, i amb el cant coral en particular. Tradicionalment, el Cor Jove Nacional de Catalunya, aquesta és la 9a edició, habitualment ha tingut dos directors, un de nacional i un d'internacional, que treballaven conjuntament i paral·lelament i tot plegat. Enguany, em sembla que tu seràs director únic. Això, arrel de què? Ha estat una decisió teva? Les circumstàncies, pot ser? Com ha anat això? No tant per les circumstàncies. Quan em van oferir el projecte, que per cert em va fer molta il·lusió, de seguida vaig dir que sí, aquesta va ser una de les idees que hi havia de si mantríem aquest format, que s'ha fet molts anys de dues direccions o només una, i jo m'ho vaig pensar i em trobava més còmode en què estigués jo sol, no perquè tingués recança, en què hi hagués algú altre, però sí que pensant en la situació, que té un cert punt d'incertesa, diguem-ne, perquè no coneixes exactament quin instrument tindràs, quins membres tindràs, quin repertori fins i tot exactament podrem fer, prefereixo que aquest repte de construir en relativament pocs dies un cor per després fer uns concerts, poder-ho fer d'una manera que jo tingui tot el temps disponible per fer-ho i per tant així m'hi trobo més còmode, perquè és una decisió meva personal. Ens has comentat que encara no heu començat a fer proves. Quins terminis hi ha? Quan seran aquestes proves? Teniu calendari? Sí, les proves són el 9, 10 i 11 d'abril. Són 3 dies en què tothom qui vulgui s'hi pot presentar i aproximadament al cap d'una setmana, és a dir, mitjans d'abril, tindrem els resultats de les audicions. Recordem que hi ha un formulari d'inscripció precisament per a aquestes proves al lloc web del Moviment Coral Català i allà hi ha totes les instruccions. Escolta, tinc la sensació que ara mateix potser ens està veient gent que s'ho està pensant i que deu tenir ganes de presentar-se, però amb aquella certa recança de dir què em preguntaran, què em faran fer. Ens pots fer 5 cèntims una miqueta de quines proves tens previstes de fer a tots aquests aspirants? Quin tipus de lectura vista, cantar alguna ària, cantar en conjunt, pot ser? Què els voldràs fer? Clar, això de les audicions, una mica cada director s'ho fa a la seva manera. Partint de la base que, tot i que fa molts anys que faig audicions a molts cantants,
És difícil, perquè moltes vegades t'equivoques, per bé i per mal. És a dir, gent que està molt bé i en aquell moment no ho ha sabut veure, o gent que no té un bon dia i no ha sabut veure que segurament funcionaria molt bé. I per tant, una audició no és segurament la situació més justa. Jo, en el meu cas, dit això, intento fer unes audicions en què els cantants estiguin al màxim de còmodes, no posar-los en una situació molt, diguem, en què estiguin molt nerviosos o fins i tot violents, perquè és evident, tots hem fet audicions a una banda i a l'altra i no és la situació més còmoda. I per tant intento això, que sigui relativament senzill. La proposta és que cantin 3 obres lliures, una mica acotat, doncs sí que demano que alguna sigui antiga, per exemple, si volen cantar òpera, doncs que cantin òpera, però que n'hi hagi una d'antiga, també per veure una qüestió d'estil, un lit o cançó, doncs per veure un altre tipus d'expressivitat, però que jo crec que és important que siguin lliures perquè ells, amb un repertori que coneguin i que es troben còmodes, puguin oferir el millor d'ells mateixos. I després, a partir d'aquí, per exemple, la lectura vista no en fem. Per algun tipus de cor jo entenc que això és molt important, sobretot, per exemple, si és un cor que fa música contemporània, per exemple, que requereix que hi hagi una lectura molt bona. Però en aquest cas jo crec que no és imprescindible, perquè al cap i al fi les partitures les tindran, els cantants del cor se les hauran d'estudiar i el procés d'estudi a mi m'és una mica indiferent, diguem-ne, mentre el resultat sigui que ells aquella música la tenen assumida i l'han entès. I per tant, en lloc d'una lectura vista, el que fem és que hi ha 2 de les obres que farem en els concerts que se les han de preparar i les hauran de cantar també en l'audició. I llavors, una mica depèn del cas, de com jo vegi a cada cantant, doncs potser treballaré una mica, els hi proposaré per veure la flexibilitat, per exemple, si poden canviar la manera de cantar, de vegades perquè hi ha gent més o menys flexible en això, no s'hi poden, no sé, de vegades estan acostumats a cantar d'una manera a la classe de cant, que al moment de cantar en el cor se'ls demana, no sé, per exemple, que facin una mica menys de vibrat, o al contrari, o que cantin més ple. Doncs provar una mica la flexibilitat de cadascú i a partir d'aquí poder fer un bon engranatge entre ells. Jo crec un engranatge que no ha de ser gens fàcil perquè no ens enganyem que conjuntar un cor va més enllà de fer cantar una colla de talents amb unes grans veus individuals. Vull dir, un cor ha de ser un instrument únic, sòlid, amb una personalitat pròpia, i això suposo que amb uns assajos, per més intensius que siguin i diguem-ne, per més assajos que es facin, no ha de ser gens fàcil. És tot un repte, això, conjuntar talents que probablement mai han cantat ells junts i aconseguir un so homogeni, amb una personalitat i tot plegat. Això és tot un repte, no? Això és tot un repte, sí, segurament és el repte més gran, en aquest cas del Cor Jove Nacional, perquè estem parlant d'un grup que no assaja regularment tot l'any i després fa una sèrie de concerts, sinó que és un estatge, diguem-ne, intensiu i després s'han de fer uns concerts. Per tant, això vol dir que tot aquest procés d'això que dèiem, d'engranatge, de fer grup, d'una cosa molt important que tu deies, que jo crec que és que tingui personalitat. El pitjor que pot passar amb un cor o amb una orquestra o qualsevol grup musical és això, ajuntar diverses persones que suposadament o certament són molt bones individualment, però allò posat junt no té una personalitat, sinó que en té 5 o 10 o 15. Això no és molt interessant i per tant això jo crec que és una de les coses molt importants dintre d'un grup, s'ha de fer molt ràpid en aquest sentit i per tant sí, és un repte. Ara en parlarem del règim de treball que tens pensat, aquests estages, etc. Però abans volem saber també el repertori que tens en ment. Entenem que fins que no tinguis, diguem-ne, tot l'equip de cantaires i que no vegis el perfil vocal que tenen, fins i tot les seves aptituds i les seves capacitats, no decidiràs definitivament quin repertori faràs. Però més o menys per on anirà? Sabem que tu ets un expert en música del barroc, especialment del barroc català també, però també has fet molta música contemporània, has treballat amb compositors actuals. Per tant, tens una versatilitat extraordinària pel que fa al repertori. Què tens pensat pel Cor Jove Nacional d'aquesta edició? Mira, en aquesta edició, dos dels concerts que farem seran en el Festival de Música Antiga dels Pirineus, el FEMAP, i per tant, com que és un festival de música antiga, hi ha d'haver música antiga. I vam creure, ja que és el Cor Jove Nacional, que havia de ser música antiga catalana, perquè si no la fem nosaltres probablement no la farà ningú més o molt poca gent més. Per tant,
hi haurà una part de compositors catalans del barroc o del primer barroc català. Segur que hi haurà obres de balls, motets de balls, tot serà sacre, probablement, que també és el meu àmbit en què em moc per feina, doncs és el que conec millor, jo em sento molt còmode. Segurament hi haurà Cerarols i segurament hi haurà Joan Pau Pujol, és a dir, dels dos centres de producció més importants del país, del primer barroc, del segle XVI-XVII, de la Catedral de Barcelona, que és on treballo jo, i de Montserrat, de Cerarols. A partir d'aquí jo vaig proposar també, vam parlar amb el Josep Maria Dutrent del Festival de Música dels Pirineus, del FEMAP, i li vaig proposar que no tota la part, tot el concert fos en repertori antic, perquè també crec que el Cor Jove Nacional, que no deixa de ser un grup formatiu per a gent jove, és important que no només facin un estil, tot i que segurament també en poden aprendre molt, però que hi hagués una combinació entre el món contemporani i l'antic, que té una certa relació també en la manera de cantar i d'estil i fins i tot de veu. I per tant la meva proposta va ser, que sortosament em van acceptar, que hi haguessin dos encàrrecs i una part de música contemporània, i per tant que sigui alternat com un diàleg entre l'antic i el modern. Una de les obres que farem és de la Mariona Vila, un Liber Generationis, un motet que és la genealogia de Crist, que això li vaig encarregar jo pel Francesc Valls fa un parell d'anys i li vam gravar, però és una obra fantàstica que va fer la Mariona i que em fa molta il·lusió poder fer i que crec que anirà bé amb els nanos. I després vam encarregar dues obres a dos compositors, el Joan Magraner, que farà un motet, que encara no tenim, però que segur que serà fantàstic, com totes les seves obres, i vam encarregar una altra obra al Bernat Vivancos. En aquest cas, que és un cas una mica especial, és un coencàrrec, diguem-ne, entre el Cor Madrigal i el Cor Jove Nacional, perquè dona la casualitat aquest any que jo dirigiré, el Madrigal ja el dirigeixo, però faig la producció amb el Cor Jove Nacional. El Cor Madrigal aquest any fem 70 anys, i ja tenia pensat jo també de fer-li un encàrrec al Bernat, perquè el Bernat té molt lligam amb el Madrigal, hi havia cantat, etc. I li vaig proposar de fer que fes una reescriptura, una obra, a partir dels goigs de Nostra Dama de Brodieu, de Joan Brodieu, perquè aquesta va ser l'obra que el Manel Cabero, el fundador del Madrigal, va fer l'any 93, quan va tornar a reviure el Madrigal. I, per tant, el Madrigal normalment ha fet molta música contemporània, doncs trobava que tenia relació, que fos això, un homenatge al Manel Cabero per un cantó, no fer música antiga, perquè farem tot un programa de música contemporània i per tant té aquesta doble vessant, i a la vegada ens quadrava amb el Cor Jove Nacional, doncs perquè no és música antiga, pròpiament, però sí que és una escriptura que s'hi refereix. De vegades el Bernat diu que la seva música no és de cap època en concret, sinó que està allà al mig. I jo crec que sí, que té una part de veritat i ens quadrava en els dos cors i per tant és interessant que puguem col·laborar i tenim una obra fantàstica que ens ha fet el Bernat sobre els goigs de Brodieu, que estrenarem. Que bé, tot molt ben lligat, la música antiga, diguem-ne, pervivint en el temps i recollida pels compositors del segle XXI, compositors amb gran talent al nostre país, per tant, incentivant també la producció d'obra nova, específicament pensada per a un cor, diguem-ne, amb talent, etc. Això està realment molt bé. Si no tinc mal entès, a partir del 12 de juliol estàs a Barcelona, però el 16, el 15 o el 16 ja us n'aneu cap a Ljubljana, on se celebra, aquesta ciutat d'Eslovènia, se celebra l'Europa Canta d'enguany i allà hi anireu a participar, a fer concerts individualment com a Cor Jove Nacional, però també a participar en tallers conjuntament amb altres cors d'arreu d'Europa. És així? Allà estareu gairebé 10 dies, no? Exacte, sí. Això és interessant també, sobretot des del punt de vista formatiu d'ells, perquè no serem l'únic cor jove nacional, ni l'únic cor, evidentment, hi ha moltíssims i de molts nivells, i per tant, a més, després d'haver fet uns dies ja intensos d'assajos, doncs veure altres maneres de cantar, fins i tot, de fer assaig, d'entendre la música, probablement. Per tant, això sempre és positiu. I un cop allà, a més, també farem algun concert, i segurament també algun assaig més, i per tant serà una mica la continuació
tot i que semblarà, no? Serà aire nou perquè estarem, en certa manera, fora i, per tant, serà diferent, però continuarà, diguem-ne, el treball. Sí, sí. Una experiència formidable, això, realment, per tots aquests nois i noies que formaran part del Cor Jove Nacional. Suposo que és una experiència extraordinària. En tornar, el dia 26 de juliol, us torneu a instal·lar a fer una segona part de l'estaix a la Seu d'Urgell, que donarà lloc en aquests concerts que ens comentaves del FEMAP, del Festival de Música Antiga dels Pirineus. Si no tinc mal entès, 30 i 31 de juliol, probablement, això estan previstos, ja se sap. Hi ha dos concerts al FEMAP, i després segurament un també a Vilafranca, que em farà especialment il·lusió. Casa teva, jo soc de Vilafranca. jo crec. Sí. I per tant són 3 concerts, 2 al FEMAP i un a fora. Està molt bé. Es perllongarà aquest projecte de 2021 del Cor Jove Nacional de Catalunya? És a dir, o aquí s'acabarà el mes d'agost, adéu-siau i... Bé, aquesta primera etapa així tan intensiva, perquè no és tot el mes, però pràcticament tot el mes, sí, són uns 20 dies, s'acaba l'1 d'agost. Tindrem unes vacances ben merescudes, jo crec, i després sí que és veritat que hi ha una perllongació bastant allunyada en el temps. L'any següent, al febrer, el 13 de febrer, farem un concert a l'Auditori de Barcelona dintre del Festival Emergents. El repertori segurament, si no igual, serà pràcticament igual, i per tant ja hi haurà uns mesos entremig i per tant haurem de refrescar coses, però no és continuat el treball, però sí que tindrà una continuació, això sí. Està bé. Per tant, a part de veure-us en aquests concerts a l'estiu per Catalunya, podrem veure-us també el 2022 ja, que serà el punt final d'alguna manera del projecte d'enguany que tu lideraràs a l'Auditori de Barcelona, 13 de febrer, ens l'apuntem. Escolta, per anar acabant, i després de saber totes aquestes opinions tan interessants que ens has explicat, Pere Lluís, què caldria fer per apujar, per millorar el nivell general del món coral català? Què caldria fer? La teva carta als Reis, si coneguessis el proper conseller de Cultura de la Generalitat o el director general de Política Cultural, què li demanaries? Quina és la teva carta als Reis? Home, a mi em sembla que hi ha una qüestió, diguem-ne, que és claríssima, que és que la formació. O sigui, la formació és el que crea la qualitat, si és una formació de qualitat, i a més extensa i ampla. És a dir, hi ha una qüestió que la quantitat, en part, també fa la qualitat, és a dir, que com més gent estudia i es forma, doncs més gent bona surt, i també és veritat que com millor és la formació, doncs també més gent potent surt. I per tant, en relació a això, iniciatives no públiques com el Cor Jove Nacional és importantíssim, que hi hagi aquests espais de formació per a gent que potser després no es dedicarà a cantar professionalment en cors, però que té l'opció de que això existeixi. Per tant, això per un cantó és molt important. I que la formació sigui això, al màxim d'ample i amb el màxim de qualitat, és una qüestió que no ens n'hauríem d'ocupar els ciutadans, diguem-ne, només. Jo crec que això hauria de ser des de les institucions públiques i en aquest sentit dues coses. Una, jo crec que falten recursos per a l'educació en general en aquest país i, a més, en l'educació musical, a més de faltar recursos, crec que també hi falta creure's que és realment important. Perquè ara tinc la sensació que, tot i que existeix i Catalunya excel·leix, diguem-ne, en algunes coses, però no hi ha una voluntat i una creença ferma en què això és realment important i podem oferir molta qualitat aquí. I això, per exemple, llavors es podria traduir en crear un cor professional públic, nacional, diguem-ne com vulguem, però que hi hagués un cor a Catalunya, com hi ha a molts llocs, o com hi hauria d'haver. Un cor professional. Un cor professional, evidentment. D'alt nivell, de prestigi. Sí, perquè si no arribarà un moment, o que potser ja està arribant aquest moment, en què estem creant molta gent, cada cop hi ha gent amb més qualitat per poder cantar en un cor així,
que després potser es trobaran que han de marxar o no tenen sortida aquí. Una mica ja està passant. I, per tant, això no ens ho podem permetre, jo crec, des de cap punt de vista, però, evidentment, sobretot pels cantants i també pels directors, seria una tragèdia, diguem-ne, que la gent no pogués treballar del que s'ha format. Fugida de talent, podríem dir, també en el món musical, per descomptat, i fins i tot en el món coral. Exacte. I, en concret, l'altra cosa que crec que és important i que jo tinc la sensació, i de vegades amb col·legues ho hem parlat, és que en el món coral, en particular, de vegades jo tinc la sensació una mica que som els, per dir-ho així, de manera familiar, els germanets pobres de la música clàssica, en el sentit de que tots ens hem trobat moltes vegades, sobretot amb cors professionals, que en diuen, és que això és molt car, però ningú posa en dubte quan una orquestra de 25 membres cobra no sé quants diners i necessita una certa infraestructura, que això mateix passi amb un cor professional, perquè sembla que un cantant pagui menys d'hipoteca que un instrumentista, i això és evident que no és així. I, per tant, tots sabem per què passa això, perquè hi ha cors amateurs que són molt bons i que gairebé tenen un comportament professional, però esclar, un cor professional és d'algú que està tot el dia pensant en això i viu d'això i té una formació, suposadament, molt alta per fer això i, per tant, mereix el mateix reconeixement que la resta. És una sensació, no et dic que sigui exactament així, però sí que de vegades ens passa en tots els nivells, des de festivals, també del públic. Hi ha un cert públic que no va veure un concert d'un cor professional, però sí d'una orquestra. Encara jo crec que hi ha una mica de diferències amb això. Sí. I, sens dubte, el Cor Jove Nacional de Catalunya pot contribuir a pujar a aquest nivell general, sens dubte, perquè és un ambaixador formidable de l'activitat que es fa al món coral català i que, a més, es mostrarà arreu del món a través d'aquest Europa Cantat que se celebra el mes de juliol a Ljubljana. Escolta, engresca una miqueta la gent que ens estigui veient que s'hi presentin. Si tenim aquí candidats amb ganes d'apuntar-s'hi, què els hi diries per engrescar-los? Mira, primer els diria, els que no tinguin clar si apuntar-se o no, jo els encoratjaria que es presentin, segur, perquè no se sap mai. De vegades la idea que tens de tu mateix potser no és la que acaba sent i també per nosaltres, perquè com més gent es presenti, doncs millor, també podem fer una valoració de més o menys com està la situació. Que s'hi presentin, que no tinguin manies, al cap i a la fi. També la primera audició sempre és una mica més desagradable, per dir-ho així, que la segona, vull dir que com més aviat t'hi posis, millor. I per què s'hi han de presentar? Doncs perquè, esclar, com dèiem, és una oportunitat única, com a mínim ara mateix en el país, de poder cantar d'aquesta manera, és a dir, amb un grup que es crea especialment per fer això, durant un període acotat en el temps, en unes edats acotades en el temps. Això, si no vas al Cor Jove Nacional no ho trobaràs, ara mateix, com a mínim aquí, conèixer un repertori que probablement no has cantat mai, en el cas de les estrenes, evidentment. Probablement podrem treballar amb els mateixos compositors, això és un luxe. Probablement jo els hi podré oferir alguna cosa que també els formi i els agradi de fer la música, i després, evidentment, més enllà de tota la qüestió formativa i musical, doncs, clar, també és conèixer gent, anirem a Ljubljana, a veure altres maneres d'entendre la música i els cors i, per què no, de cantar. Jo crec que tot plegat forma una amalgama que és... Vaja, jo si ara tingués aquesta edat no dubtaria en apuntar-m'hi, perquè malauradament quan jo era jove això no existia. Això no existia, això és important també. No deixa de ser un pas endavant molt important que ha incentivat el moviment coral català i això és molt d'agrair realment. Doncs bé, Pere Lluís, moltíssimes gràcies per totes aquestes paraules. Ha estat molt aclaridor el projecte que tens entre mans, que és molt llaminer, francament, i esperem que tingui un gran èxit d'acceptació, que tinguis un bon equip, que segur que hi és, perquè tinc la sensació que cada vegada hi ha més bons cantants en aquest país i que tenen una formació més sòlida. Per tant, em temo que tindràs un instrument d'altíssim nivell. Que tinguis moltíssima sort, que vagi molt bé tot aquest projecte i moltes gràcies per atendre'ns. A tu, moltes gràcies.